L'entorn van de huevos, l'entorn. Aquí com podeu veure, a l'estiu la gent s'hi banya. Ara ve carda molt de fred. Pues preciós. I a la tent... No m'ho trobo bé, no veig res. Qui paga la llum? Porta'm això així. Hòstia, que burro. I com que fa fred a fora, m'ha deixat les vies entelades. Diu, ai, que mal me encuentro. No em moguis, que faig un zoom. Anem al zoom. Tinc un primer plano. Sopa de pistons. Un primer plano. A veure. Bueno, mira, aquí tenim cigrons amb bolets. Aquí tenim mongetes amb bolets. Carai. I ara anem cap allà. Vols dir que ens hi veurem aquí? No crec pas. Sí, a veure, mira. On entra la llum, per allà? Aquí tenim peus de porc i xai. No, xai no, és llom, Això, llom, sí, llomsat. I llom llomsat, amb bosc. Està a punt de caramel, això. I ja està a punt ja de, bueno, aquí quedi tot, Hi haurà alguna que... Hi haurà carn que ja està cuita. Doncs la traiem i... I al peu de porc hi haurà algun que serà cuit, però... La carn se m'ha enganxat. Però es separa, no? I així tens espai pels altres. Uns de baix. Aquí tenim el pa de pagès. Peus de porc. Aquí hi ha algú que crida? Sí, Esteve, algun de baix. Mongetes amb bolets, cigrons amb bolets. És un festival. Ja anirem vigilant això. No, però tu sabia el mà. Saps que sí, perquè això talla bé plàstic. No està el pa, encara no estava? Bueno, el cap de girar. Doncs, mongetes amb bolets. No n'hem trobat gaires, quan ens hem cardat. No. Ja fem festa major i cap a casa. Però bueno. El bosc l'hem trobat en condicions, però els bolets no... Petits. No... Fenya el seu que hem trobat. Què vols dir que es veu? Com a cagonera. Ah, sí. Això són rovellons, tot això. Però, pita, tots petits. Encara falta. Encara falta. Espera que els ensenyarem això i ja veurem qui s'ho fot. I això, rastreres. Això són rastreres. Però de moment no ens les acabarem, no sabem per què. No ho tenim gaire clar, això. Però això no que t'has tu algú altre. Sí. Bueno, ja no podem més, Ha quedat 2 peus de porc. Me'ls enduré a casa per això, que es donen pas. Una llonza, són llonzes això, una llonza de porc. Són canyes con hueso. Canyes con hueso, diuen aquí. Cigrons amb bolets. Ja t'ho vaig dir que això són llonzes. Un mes. Llonza, això és llonza. Com ho tenim? Hòstia puta, jo no tinc pas conyons de menjar amb això. Ara postres. No, jo pels animals. Em sap greu, Mira que me'n fotria... Si t'ha de fotre mal, no m'he vist. Posa'm vi. Me cago en Déu. Calla, l'ampolla sencera s'ha encardat. Bé, ara comprem una poma. Què fas? Senyal la càmera. Això és un pa i no el que tenim allà. Digue'ls-hi. Això és pa. L'oasa, Bueno, deixem-ho estar. cago en Déu. Bé, farem
uns 380 graus. Perquè aquí hem fet, espera, que tiraré cap allà, farem una imatge de lluny. Calla, calla, que ara hi ha una bona foto. Mandarina seria gust de mercuri. Què dius ara? Déu-n'hi-do que em merder que han cardat un moment. Pues aquí. Està plovent, Esteve? Què dius ara? A mi m'ha caigut alguna gota. No, home, no, això és la rosada. Espera, si es veu. Sí que està plovent, sí. Està plovent, cauen gotes. Mira, just... Ai! Ens podem quedar a dintre, si d'allò, i... Hòstia, ara tinc que plegar allò que canyes. Vaig veure si es veu el riu. Des d'aquí dalt. Estem en una plana. Ja veuràs, a veure si es veu bé aquí. Bueno, aquí no es veu. El riu està allà baix. Està aquí sota, el riu, passa per aquí sota. Estem en aquesta plana, d'aquí dalt. O sigui que li va fotent, si sembla que està... I això és una merda de vaca. Una merda de vaca. I grossa, eh? Collons.